És que tenim un temps una mica apretat aquest matí, que tenim una jornada molt intensa per endavant i ens hem de cenyir una miqueta a l'horari. Bé, primer de tot, moltes gràcies a tots per ser aquí avui. Benvinguts a aquesta jornada de presentació del projecte Activa't per la Salut Mental. Gràcies també a les autoritats que ens acompanyen avui. Estem molt contents. És una jornada de presentació, però és una jornada de celebració, sobretot, perquè avui veu la llum un projecte llargament desitjat, però és que, a més, la resposta que vam tenir quan es van obrir les inscripcions va ser fantàstica. En menys d'una setmana es van omplir totes les localitats d'aquest auditori, tot i que ara no les veieu plenes, però s'ompliran. I vam haver de tancar inscripcions i obrir una llista d'espera. Això vol dir que aquest projecte desperta molt d'interès. Al llarg de la jornada d'avui descobrirem el perquè d'aquest interès. Aquest projecte s'emmarca dins del Pla Integral de Salut Mental i Addiccions i, de fet, va sorgir de les seves línies estratègiques. Això què vol dir? Vol dir que s'ha hagut de consensuar les prioritats d'aquest projecte entre l'administració i l'àmbit de la salut mental. Per què? Perquè és un projecte transversal, és a dir, que afecta a molts àmbits de la vida d'una persona, no només a un. Per això també afecta a diverses administracions i és per això que avui tenim entre nosaltres el cap de l'oficina del president i coordinació interdepartamental del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, el senyor Joan Vidal de Siurana. A ell i en Xavier Trabado, president de la Federació Salut Mental Catalunya, els demano, sisplau, la seva presència a l'escenari per inaugurar oficialment aquesta jornada de presentació del projecte Activa't per la Salut Mental. Podeu aplaudir. Bé, benvolgut Joan Vidal, director de l'Oficina del President i Coordinació Interdepartamental, representants de les Diputacions, de l'Ajuntament de Barcelona i d'altres municipis que ens acompanyeu, amics i amigues. Bé, en primer lloc vull fer un torn d'agraïments, perquè al fer els agraïments, de fet, estaré explicant bona part de l'arquitectura del projecte i per això crec que és bo esmerçar-hi un bon temps. En primer lloc, un agraïment al Govern, especialment al Departament de Salut i a la Cristina Molina, també al Departament de Benestar i al Departament de Presidència per haver d'alguna forma impulsat en els darrers mesos la possibilitat que avui ens trobem aquí en aquest acte. Un agraïment molt especial també a totes les administracions locals, a les Diputacions i a l'Ajuntament de Barcelona i als altres ajuntaments que doneu suport a les nostres associacions en el territori, perquè aquest projecte és bàsicament un projecte que passa en el territori, per tant aquesta aportació serà determinant i ja ho és. També un agraïment important a totes les entitats privades que ens estan ajudant a finançar aquesta iniciativa. Un agraïment a l'obra social de la Caixa, que a través del conveni amb la Generalitat és el finançador principal. També agraïment a la resta de finançadors, a Otsuka, a Janssen, a Lundbeck, a la Fundació Roca i Pi i també als companys de Roca Salvatella que ens ajuden de forma desinteressada a construir la nostra estratègia digital. I un agraïment especial també a totes les entitats proveïdores de serveis que esteu col·laborant amb les nostres associacions en tot el territori per fer que aquest projecte sigui una realitat i que necessita tant d'aquesta coordinació entre aquests dos mons. El Dídac feia referència a l'interès del tema i tots sabem per què té interès el tema. Té interès perquè des d'una perspectiva històrica estem intentant resoldre amb aquest projecte una situació que fa molts anys que es dona i que és que el fet que en el moment que posem en marxa el model comunitari les famílies i les persones afectades, diguéssim, suporten una part molt important, importantíssima, i ara en donarem algunes dades, de l'atenció i el procés de cura. Tots sabem que en el moment en què es fa aquest model comunitari, malauradament no hem tingut el nivell de suport per part de tots els serveis, tant sanitaris com socials, com laborals i en tots els altres àmbits, perquè aquestes persones i aquestes famílies puguin tenir una vida, diguéssim, amb un nivell de qualitat raonable. Per tant, d'aquí ve l'interès. Les dades, com us deia, ho diuen de forma molt clara. Hi ha informes que apunten que el 88% de la cura, de la intensitat de la cura, recau sobre les famílies, contemplant tot el procés de cura que fan tant els serveis com els propis familiars.
Un informe d'Eufami, que és la Federació Europea de Familiars, apuntava que a Europa 4 de cada 10 persones cuidadores viuen el procés amb una constant ansietat. Estem segurs que aquí, en el nostre país, on el model familiar és molt més nuclear, aquesta xifra encara és molt més important. I el 90% d'aquests curadors afirmen desitjar i necessitar més suport. Vull dir que és evident que és una necessitat molt viscuda. Més enllà de la persona que fa la cura, també les persones que tenen la problemàtica de salut mental estan en una posició clarament poc empoderada ara mateix. O sigui, només un 8,2% de les persones afectades per problemàtiques de salut mental participen de forma activa en les decisions al voltant del tractament i del seu projecte de vida. Per tant, és evident que estem en una situació on hi ha un problema sobre la taula i que fa anys que hi és i que hem de mirar de resoldre. Permeteu-me ara que faci un parèntesi en aquesta breu introducció, però malauradament hem de fer aquest parèntesi. I és el fet de dir que les associacions, que estem ja des de fa molts anys, més de 30 anys, treballant per aquests aspectes, estem en una situació molt crítica i difícil des d'un punt de vista de la nostra capacitat de tresoreria. Malauradament, i el Joan Vidal ho sap perquè ja està treballant intensament, el deute del govern amb nosaltres pels diferents serveis que proveïm és molt elevat i la situació de les nostres associacions ha arribat al límit. Tots ho sabem i l'altre dia amb l'assemblea ens ho expressàveu de forma clara. I hem de mirar de resoldre-ho, Joan. Ho sabeu, teniu les xifres, teniu la dificultat del problema i us demanem que pugueu resoldre-ho de forma imminent, sisplau. Fet aquest parèntesi, dir que precisament aquest projecte el que ens ha de permetre és no trobar-nos en situacions com les que ara mateix estem com a moviment associatiu. Vull dir que en aquest sentit és una gran oportunitat per nosaltres també. Què volem aconseguir amb el projecte? Volem aconseguir que el cuidador i la pròpia persona afectada tinguin tots els instruments d'informació, de formació i de suport i que es puguin convertir, en definitiva, en els protagonistes del seu procés de recuperació i del seu projecte de vida. Aquest seria l'objectiu final. També volem aconseguir que les persones puguin tenir un accés més adequat als recursos sanitaris i socials, segurament amb menys ingressos i, diguéssim, un apropament en aquests serveis comunitaris el més ordenat possible i a tots els altres tipus de suport que es puguin proveir. I, en definitiva, el que volem aconseguir és que no siguin ciutadans de segona i que puguin tenir un projecte de vida en igualtat de condicions a la resta de ciutadans del país. Ens il·lusiona molt aquest projecte també perquè reforça tot el que estem fent al territori, reforça les nostres associacions del territori. Comencem per Sabadell, per Girona, Granollers, Manresa, Lleida i Barcelona i a finals d'any el projecte volem que estigui implantat a Tarragona, a Sant Boi, a Santa Coloma, a Vilanova i la Geltrú, a Igualada i a Sant Carles de la Ràpita. Per tant, aquest és un projecte que reforçarà tota la capacitat de tot allò que estem fent en els territoris. Permeteu-me acabar amb 2 missatges molt clars. Un primer, que hem de fer que el projecte sigui un èxit en el territori i que això dependrà de la capacitat que tinguem de coordinar-nos entre les entitats proveïdores de serveis de salut i la xarxa associativa de familiars. Creiem que estem en un molt bon moment per fer-ho això. Des de l'inici hem fet un projecte molt compartit, l'estem fent molt plegats i creiem que així hem de continuar i que això serà una peça cabdal perquè el projecte sigui un èxit. I acabar també dient que el projecte s'avaluarà i si, com esperem, els resultats són molt positius, tenim també el compromís del govern, i avui el vull, diguéssim, fer públic una vegada més, per tal que això es pugui incorporar en la cartera de serveis i es quedi com un servei estable i permanent. Per tant, esperem que la jornada us agradi molt i que, sobretot, el projecte sigui un èxit. Moltes gràcies a tots.
Gràcies, Xavier, per les seves paraules. A continuació, ens dirigirà unes paraules el senyor Joan Vidal de Ciurana, cap de l'Oficina del President i Coordinació Interdepartamental del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Endavant. Bé, bon dia. Senyor Xavier Trabado, president de la Federació Salut Mental Catalunya, representants de les institucions, membres de les entitats, senyores, senyors. Primer de tot, moltes gràcies una vegada més per poder compartir una estona amb vostès. No és la primera vegada que assisteixo a una de les seves trobades i, evidentment, amb el sector i amb els seus representants, amb tota la feina que hem anat fent al llarg d'aquests anys, doncs hi ha una relació sovintejada i la veritat és que per mi sempre és un plaer poder compartir una estona amb vostès perquè crec que són exemple de com entenem que han de ser moltes de les maneres de treballar al voltant de les persones, de la col·laboració amb l'administració i del que és focalitzar l'atenció en aquells que tenen més dificultats per tirar endavant en la seva vida diària. Normalment, quan el president Mas, en el que és la valoració de la seva acció de govern o en la presentació de la seva acció de govern, ell sempre ho enfoca en 4 eixos. Un dels eixos en els que focalitza i sempre hi dona una importància rellevant és el que és totes les polítiques socials, l'atenció a les persones, l'atenció en aquells que tenen més dificultats per tenir una vida normal en qualsevol dels sentits del terme. Aquí i en aquest àmbit també és una de les prioritats, i vostès ho saben, que ell personalment va decidir que en l'àmbit de la salut mental la feina que s'havia fet fins ara amb l'administració no era suficient, que calia fer un avenç més i en aquest sentit va ser ell que va prioritzar dir, escolta, que si el Departament de Presidència, conjuntament amb la feina que ja fan altres departaments sectorials, feina molt ben feta, però que teixeixi aquest nus, que doni prioritat en aquesta acció i que per tant possibiliti que, escolta, fem un pas endavant i que la feina que s'ha vingut a fer els darrers anys pugui ser impulsada. Jo després no vull defugir el que m'ha dit el Xavier i després faré un esment concret, però sí que abans deixin-me... Jo em mirava una mica el dossier que em van fer arribar sobre el projecte, sobre l'Activa't, i en la definició del projecte em va agradar una frase que deia, en el dossier que ell deia, transformació, deia la família i la persona amb problemes de salut mental com a agents de salut en el seu propi procés de recuperació. I per què em vaig fixar en aquesta frase i no en alguna altra? Em va agradar perquè definiu que creieu en la persona, que creieu en la seva capacitat de resiliència, que creieu que el malalt és el protagonista de la seva salut i no un actor, que la visualitza i que per tant és el protagonista de la seva vida i que com a eix central persona ell ha de ser l'actiu al voltant del qual giri tot aquest procés de transformació. Segon, perquè demostreu que creieu en la família, i aquí ja no entro, diguéssim, en quin tipus ni de quina manera, però sí en la concepció de que les persones som comunitat, de que necessitem relacions properes i fortes per ajudar-nos a tirar endavant, que la suma amb els que ens estimen ens fa créixer, en què treballar en entorns de persones que ens cuiden i que ens ajuden ens potencia. Tercer, que definiu la persona i la família com a agents de salut i per tant aquí hi ha un element que no són només els professionals els responsables de la salut, sinó que també ho són la persona i la família, que s'ha de col·laborar, que la feina, diguéssim, no hi ha una banda els professionals, a l'altra les administracions i al tercer les famílies, sinó que això és un nucli que s'entreteixeix, troba sinergies, troba complicitats i en aquest sentit de col·laboració, de responsabilitat compartida, és on a vegades a nosaltres ens pertoca reconèixer els errors que cometem i a vegades són errors no volguts, però és evident que quan una administració genera problemes en un sector, el que ha de fer és intentar trobar-hi solucions i segurament el que menys ha de fer és intentar-hi trobar excuses i bones paraules. En aquest sentit, soc molt conscient, i vostès també, que la situació de la Generalitat de Catalunya pel que fa a la seva tresoreria és de tots conegut, que aquesta complexitat no és excusa per intentar trobar solucions i que el que ens pertoca és donar-los respostes perquè la gran feina que vostès estan fent la puguin seguir continuant i aquí el compromís nostre serà de fer-ho. Hem de ser tots també molt conscients de les dificultats globals en les que vivim i, per tant, d'intentar gestionar aquestes tensions amb el màxim de responsabilitats compartides. Un quart eix, en la frase que a mi m'agradava, defineixen, o jo així ho veia, evolució. És a dir, les coses
no són, com sempre, el que abans servia potser ara no. Per tant, tenim capacitat crítica, capacitat d'anàlisi, capacitat d'avançar, capacitat de definir noves propostes. Aquests eren els 4 elements que en aquesta frase hi trobava sentit o hi trobava força a les jornades que avui estan a punt de començar. En aquest sentit, si em permeten, i aquesta ja no l'he agafat del seu projecte, sí que m'ha vingut una altra frase al cap que jo crec que mostra prou bé la feina que fan constantment. I la frase diu, si d'alguna cosa ens serveix el passat és per demostrar que tots cometem errors. I si d'alguna cosa ens serveix el futur és per adonar-nos que tots podem canviar. Amb aquesta esperança de canvi, de millora i d'avançada, una vegada més, moltes gràcies i bona feina. Moltes gràcies a tots dos per les seves paraules. Bé, ara que ja tenim oficialment inaugurada aquesta jornada de presentació, us farem 5 cèntims de com anirà tot plegat i així tots tenim una idea més o menys global. Durant aquesta primera part de... Sí, ja podeu anar pujant. Durant aquesta primera part del matí tindran lloc 2 converses, la primera de la qual ja estan pujant els nostres convidats. Després farem una petita pausa i al final, abans de la cloenda, a la tercera taula us presentarem exactament com funcionarà i què serà en si mateix i la realitat del projecte Activa't per la Salut Mental. Aquestes 2 primeres taules abans de la pausa ens explicaran els arguments que han dut a crear aquest projecte Activa't per la Salut Mental. La primera, des de l'enfocament de l'administració, i la segona, des del punt de vista dels seus protagonistes, de les persones que conviuen amb aquesta realitat. I és per això que ja tenim aquí els convidats a la primera taula, ens parlaran de la coordinació sociosanitària, del punt de vista de l'administració, com s'engega tot això i com es du endavant. Li dono la paraula a la Marta Poll, directora de la Federació de Salut Mental Catalunya. Marta, com vulguis. Moltes gràcies, Dídac. Espero que funcioni això que m'han posat aquí. Bé, bon dia a tothom. D'entrada, m'agradaria sumar-me a les persones que m'han precedit i celebrar que avui puguem estar aquí presentant el projecte Activa't per la Salut Mental. Sabeu que és un projecte molt esperat per tot el moviment associatiu i estem molt contents d'estar aquí i que l'auditori estigui ple. Tal com s'ha assenyalat fa un moment i ho comentava el Xavier i també ho ha comentat el Joan Vidal, aquest és un projecte de tots i que l'hem de fer possible entre tots. I és justament per aquest motiu que iniciem la jornada parlant de la coordinació sociosanitària. I ho farem acompanyats i comptant amb les aportacions de 2 persones que coneixen bé aquest àmbit, cada un des de la seva tasca i el seu treball diari, com són la Cristina Molina, que és la directora del Pla Director de Salut Mental i Addiccions del Departament de Salut, i el senyor Lluís Grande, subdirector d'Anàlisi i Programació del Departament de Benestar Social i Família. Ja s'ha dit abans, en el desplegament i èxit del projecte, un dels elements cabdals és la capacitat de generar un model organitzatiu coordinat entre els diferents agents sanitaris, socials, comunitaris, que siguin capaços de posar-se al servei de les persones i de les seves famílies per donar resposta a les necessitats. Ens agradaria, per tant, en el marc d'aquesta taula, donar algunes pinzellades sobre el concepte de coordinació sociosanitària. Dic algunes pinzellades perquè tots sabem que és un tema molt ampli, complex, que podríem estar-hi parlant durant moltes hores, però sí que pensem que era important assenyalar aquells elements rellevants que tenen relació amb l'abordatge de la salut mental i també veure de quina manera aquest projecte pot fer aportacions o pot ser un petit gra de sorra que comenci a avançar cap a aquesta millora de la coordinació entre dispositius, serveis en salut mental. D'entrada us preguntaria, doncs, quan parlem de coordinació sociosanitària, quina és la seva finalitat, què persegueix i com l'entenem quan parlem de salut mental. Començo? Cedeixo la paraula. Jo crec que darrerament estem assistint tots a un intens debat sobre aquest tema de la coordinació sociosanitària i les mesures que cal implementar perquè aquesta sigui una realitat a Catalunya. És un tema recurrent. Recordo que quan jo vaig començar a treballar a l'Ajuntament de Barcelona, fa molts anys, sempre els professionals parlaven, insistien en la necessitat de la millora de la coordinació, que calia avançar amb el treball en xarxa.
Vull dir que, d'alguna manera, són temes que no són nous. De fet, inclús la mateixa llei de serveis socials, amb una disposició addicional, estableix aquesta necessitat de coordinació sociosanitària. Jo crec que, d'alguna manera, l'impacte de la crisi i l'actual situació fa que tot això s'analitzi des d'una nova perspectiva i com una necessitat i amb una certa urgència. Jo he mirat, d'alguna manera, des de la perspectiva dels serveis socials especialitzats, quina era la definició exacta. Jo crec que de vegades és interessant anar al concepte. El Diccionari de Serveis Socials defineix la coordinació com la combinació harmònica de diversos sistemes de benestar social amb la finalitat d'establir actuacions coherents i programes d'actuació conjunts. Després hi ha el concepte de treball en xarxa que d'alguna manera accentua i va una mica més enllà d'aquest concepte. El treball en xarxa és el sistema de treball amb què diversos actors actuen conjuntament, comparteixen objectius i recursos i sumen capacitats i esforços de manera, i això és important, que optimitzen els recursos i es poden dur a terme projectes de més abast, coherents entre si i que no es contradiuen. Per tant, crec que en el cas que ens ocupa i amb el context que estem parlant, més que parlar de coordinació, crec que ens estem referint a un grau d'intensitat que ens aproparia més al concepte de treball en xarxa. En qualsevol cas, allò que motiva aquest tipus d'enfocament és el fet de situar a la persona en el centre del sistema. És a dir, que la prestació del servei s'adapta a les necessitats de la persona i no a l'inrevés, com moltes vegades passa. I què perseguim amb tot plegat? D'alguna manera, la coordinació i el treball en xarxa són condicions necessàries per dur a terme una intervenció integral i garantir el contínuum assistencial del que tant parlem. D'altra banda, per evitar d'alguna manera la fragmentació dels dispositius, cal compartir coneixement entre els diferents professionals, establir visions compartides de l'atenció i una comunicació eficaç. Per tant, centralitat del cas, beneficis en termes de producció de saber, millora de qualitat assistencial, etc. I després hi ha un punt que jo crec que és important, vull dir que la coordinació ha d'anar més enllà de la bona entesa entre els professionals que en un determinat territori s'espavilen i s'han de coordinar. Perquè hi hagi coordinació i treball en xarxa efectiu ha d'haver una voluntat política i, per tant, d'alguna manera la intervenció ha d'estar plenament legitimada per les institucions que l'impulsen. Perquè, d'alguna manera, si volem i entenem això d'una manera de debò, el treball en xarxa o la coordinació poden transformar i han de transformar l'organització, la manera de treballar dels professionals i, per tant, té un impacte. En aquest sentit, jo sí que volia remarcar, i amb això acabo aquest primer punt, és d'alguna manera que a nivell de la Generalitat i també a nivell de tots els governs locals que estan totalment implicats, sense els quals i a les entitats això no seria possible, hi ha la posada en marxa del Pla Interdepartamental d'Atenció i Integració Social i Sanitària, el PIAIS, que d'alguna manera legitima i emmarca tot això del que em referia. Per tant, és un pla que té com a missió promoure i participar en la transformació del model d'atenció social i sanitària per tal de garantir aquesta atenció integrada i centrada en les persones i capaç de respondre a les necessitats, de donar resposta a les seves necessitats. Vull dir, el PIAIS té un nivell de concreció, es detalla en un document que hi ha, que poden consultar, que és un document de projectes 2014-2015 i, òbviament, tot això implica un temps, un procés, afecta xarxes amb característiques i dimensions molt diferents i no oblidem, com s'ha comentat també a la presentació, que tot això té unes implicacions territorials i una part importantíssima s'ha de fer des dels territoris. Moltes gràcies, Lluís. Cristina? Sí, jo crec totalment el que deia el Lluís. Sí que és veritat que és un tema recurrent, que portem molts anys. Segur que els mateixos professionals hem debatut moltíssim sobre aquest aspecte, però malgrat això segueix sent un repte, i això és un dels aspectes més importants. El que passa que no és un repte sol aquí a Catalunya, és un repte a tot l'entorn. Mira el que estan fent els països europeus
i veuen que la dinàmica del treball és com solucionem aquest model d'atenció més integrat entre l'àmbit sanitari i social i fins i tot quan parlem de la població infantil i juvenil doncs no ens descuidem de l'àmbit educatiu. Clar, llavors, això, la mateixa Organització Mundial de la Salut ens ho diu, no podem donar resposta adequada en els problemes de salut mental si no tenim una visió integrada de la persona. La persona és una que té unes necessitats sanitàries, socials i educatives i que, per tant, la resposta que ha de donar el sistema ha de ser una resposta integrada entre els diferents àmbits i xarxes. Jo crec que avui ja és prou reconegut que cada xarxa per si mateixa no pot donar resposta i que, per tant, és molt necessari la suma dels esforços dels diferents professionals i dels diferents serveis. I què perseguim amb tot això? Bé, jo crec que el mateix model d'atenció comunitària que s'ha anat desplegant en els darrers anys fa que el centre realment hagi de ser la persona afectada i la seva família. I aquest és un element clau. Per tant, aquesta visió que fem una valoració integrada de les necessitats i donem una resposta amb un pla terapèutic que sigui integrat des de les diferents visions. També hi ha un aspecte molt important. A vegades la població necessita tenir un referent, i aquest referent pot ser de l'àmbit sanitari o pot ser de l'àmbit social, però sí que és important que integrem les diferents respostes que donem com a xarxes perquè el que vol la persona i la seva família realment no és tenir diverses respostes que fins i tot algunes vegades poden ser contradictòries, sinó que la resposta sigui única. Clar, per això és necessari un canvi, és un canvi de paradigma. Tenim professionals amb formacions i amb cultures diferents, ha d'haver-hi un esforç col·laboratiu, un esforç de treball conjunt. Jo crec que aquest esforç, i sobretot en l'àmbit de salut mental, s'ha produït molt en els darrers anys, això ha estat molt a la voluntat dels professionals i que ara es dona un instrument que és la legitimitat, com deia el Lluís Grande, d'una política de govern de la Generalitat que vol promoure aquest tema tant amb el que és l'aprovació del PIAIS com el que és el que ha suposat el Pla Integral de Salut Mental. Per tant, estem davant d'un repte, però jo crec que hi ha una visió per totes les parts, de necessitat clara d'aquest treball. I jo crec que en el territori s'està produint i que fins i tot en els projectes que han de ser projectes territorials aquest treball s'està impulsant. Molt bé, moltes gràcies. Tenim clar conceptualment que és un repte, heu parlat de reptes, que és una oportunitat de millora, que treballar de forma més coordinada, que el treballar en xarxa ens pot contribuir segur al benestar de les persones. Estem parlant, doncs, entenc, de definir un nou model de funcionament, que ja hem començat a caminar cap aquí, però que encara ens queda molt camí per fer, I us volia preguntar, tot i que ja n'han sortit algunes en els comentaris que heu fet, més enllà que tots tenim clar que aquest és el camí que hem de seguir, quan parlem de salut mental, de la xarxa de salut mental i de la situació de les persones i les famílies en aquest context, quines són les dificultats que estem trobant per fer efectiva aquesta coordinació i aquesta coordinació al servei de les persones? Com ho veieu, això? Jo crec que d'entrada, com ho comentava anteriorment, tenim dues xarxes amb característiques i dimensions molt diferents. Tenim un sistema sanitari compartimentat amb diferents unitats, una assistència primària, aguts, uns serveis socials articulats en dos nivells, serveis socials bàsics i serveis socials especialitzats. Després tenim l'administració local, ajuntaments, diputacions, consells comarcals i tenim les entitats. Vull dir que, d'alguna manera, els dispositius per l'atenció de les persones amb trastorn mental greu depenen d'administracions i d'unitats diferents, com deia la Cristina, amb cultures organitzatives i llenguatges de vegades difícilment comprensibles i compartibles, i d'alguna manera amb aquest context i seguint també d'alguna manera l'opinió de tot un seguit de professionals i també dels mateixos usuaris,
que han posat l'accent potser en algunes dificultats concretes que podem destacar molt breument. Una seria, de vegades, el divorci que